Bona tarda a tothom. Benvinguts a aquest nou acte institucional per el record de la memòria d'en Lluís Companys. Ens trobem puntuals com cada any a l'aniversari de la seva mort i ho fem com sempre de la Madònium. Aquest, com sabeu, serà un acte per ressaltar la figura d'en Lluís Companys amb rigor. Per això avui ens acompanya el senyor Manuel López i Esteve, doctor en Història. En Carles ens farà la presentació deguda i abans de donar-li la paraula ho faré reiteradament. Voldria agrair la seva presència perquè sempre ajuda. És d'agrair la gent que vol col·laborar en aquest tipus d'esdeveniments. Molt bé, bona tarda a tothom. Per commemorar aquest any ja el 76 aniversari de l'afusellament del president Lluís Companys, hem convidat a Manel López Esteve perquè imparteixi la conferència institucional que des de fa forces anys que organitzem Òmnium Mataró-Maresme i l'Ajuntament de Mataró. Manel López Esteve va néixer a Lleida l'any 81, és doctor en Història a l'Institut Universitari d'Història Jaume Vicenç Vives de la Universitat Pompeu Fabra i professor de la Universitat de Lleida i també investigador del Centre d'Estudis dels Moviments Socials. Ha centrat les seves investigacions en la història social i política de la Catalunya de l'Estat espanyol dels anys 30, la conflictivitat agrària i la configuració dels antifeixismes en el període d'entreguerres. I la seva tesi doctoral, publicada l'any 2013, és un estudi sobre els fets d'octubre de 1934, que sempre han estat una de les qüestions més polèmiques i difícils d'interpretar de la història de la Segona República. Al llarg de la seva tesi analitza tant l'acció del govern català i el conflicte institucional com especialment la dimensió social i popular del 6 d'octubre a través de l'acció del moviment obrer, els rabassaires i els pagesos pobres, les bases del republicanisme esquerrà i la repressió posterior a la desfeta. El títol que ens proposa avui Manel López Esteve per la conferència és Lluís Companys, constructor de república. Perquè Lluís Companys, com hem anat coneixent a través de les diferents publicacions, estudis i fins i tot documentals televisius, va ser un personatge polièdric i difícil d'enquadrar. Segurament encara ens falta temps i estudis per acabar d'entendre la seva trajectòria política i personal, però de ben cert sempre recordarem Companys com un lluitador incansable per assolir la normalitat democràtica en aquells convulsos anys 30 i també com a símbol inequívoc de la lluita contra els feixismes. Creiem, doncs, que continuar aprofundint en el seu llegat polític ens ha de donar eines i recursos per enfrontar-nos a la situació actual del nostre país, que encara pateix els embats del feixisme i la intolerància, n'hem vist alguns exemples recents a la ciutat, i que frisa per dotar-se de les eines d'un estat propi, certament republicà. Bona tarda. Bé, doncs, bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair tant a Òmnium Cultural com a l'Ajuntament de Mataró que m'hagin convidat a aquest acte de commemoració de Lluís Companys. Abans els comentava als organitzadors que el fet de commemorar, d'homenatjar una figura com la del president Companys, per a aquells que ho fan, per una societat en general com la nostra, és un símptoma de qualitat democràtica i, per tant, en aquest sentit, jo plantejaré una conferència que, sobretot, es centrarà en una vessant, que és la vessant que podem denominar com Companys com un constructor de república, amb el sentit d'un personatge polític, una figura política central de la història contemporània de Catalunya, que va centrar la seva acció política amb la construcció de la democràcia republicana, amb la construcció d'un model de societat basat en la justícia social i amb la construcció també d'un model de societat basat en el catalanisme i en la catalanitat. Clar, la trajectòria política de Lluís Companys en bona mesura es pot identificar amb la història social i política de la Catalunya de les quatre primeres dècades del segle XX. És a dir, molt especialment gràcies a la labor d'investigació, de divulgació històrica que van realitzar durant molts anys estudiosos, historiadors com Josep Benet, com Josep Maria Figueres, entre molts altres, la figura de Companys ha gaudit públicament d'un lloc preferent en el procés de construcció de la memòria col·lectiva de la societat catalana.
Val a dir que sobretot la imatge de Companys ha quedat identificada amb la d'aquell president de la Generalitat de Catalunya afusellat el 15 d'octubre de 1940 per una dictadura militar i feixista com la del general Franco, que fonamentalment estava decidida a esborrar el llegat, l'experiència de la Catalunya republicana, els seus avenços en matèria social i nacional i també la catalanitat com a forma d'identitat d'un poble. Si bé la identificació de Companys amb la imatge del president màrtir, d'aquell president descalç al fossar de la Pedrera de Montjuïc davant d'un escamot franquista i cridant, abans de ser executat, el clam de Per Catalunya, té una força simbòlica i uns fonaments inqüestionables, és a dir, si ens fixem bé, si analitzem bé el món de l'Europa d'entreguerres, ens trobem amb que precisament Lluís Companys és l'únic president escollit democràticament que és assassinat per una dictadura feixista amb tot el context que va del 1914 al 1945 i per tant aquesta imatge del president màrtir queda perfectament reforçada i perfectament fonamentada. Però tot i així existeix un altre Lluís Companys que va més enllà d'aquesta identificació amb la imatge del president màrtir i que és la que ens interessa remarcar avui. És a dir, avui volem posar l'accent en Lluís Companys com una figura polièdrica, de la mateixa manera que la societat catalana dels anys 30 tenia un caràcter polièdric, un caràcter contradictori en molts aspectes, i per tant ens interessa fonamentalment no centrar-nos en aquesta imatge del president màrtir, és a dir, en aquesta mena de final tràgic que en bona mesura ha desdibuixat molts dels aspectes de l'acció política i social de Companys, sinó centrar-nos sobretot en el període de la vida política de Companys que centra entre el 14 d'abril de 1931, és a dir, des del moment de la proclamació de la República i de la República Catalana, fins al juliol del 1936, amb el cop d'estat militar i feixista fallit, que acabaria desencadenant una guerra de gairebé 3 anys i la imposició d'un feixisme amb una victòria militar que duraria dècades. Per tant, a nosaltres sobretot el que ens interessa és parlar de Companys com a constructor de república amb el sentit de que aquesta categorització ens permet vincular la figura política de Companys, la seva acció social i política, amb un projecte inequívoc, que és el projecte de societat del republicanisme catalanista i el projecte de societat d'aquella Catalunya republicana que tenia uns trets distintius. Uns trets distintius que en termes generals podríem identificar. En primer lloc, amb una mena de liberalisme humanista amarat, ancorat amb el radicalisme democràtic. En segon lloc, amb una clara preocupació per la qüestió social, amb una certa també obsessió, en el bon sentit de la paraula, per un model de societat democràtica, sobretot fonamentat en l'extensió dels drets civils i polítics als sectors socials populars i obrers, amb una plena confiança en les institucions democràtiques com a expressió de la voluntat popular i al mateix temps com a mecanisme de millora de societat i, en darrer lloc, però no menys important, amb el reconeixement i l'aspiració dels drets nacionals de Catalunya en el context, en el cas del republicanisme catalanista, dels pobles ibèrics. És a dir, aquests són els elements, les idees força que projecten, que permeten articular el projecte polític del republicanisme catalanista a començaments dels anys 30. Aquestes són també bona part de les idees que es fan seves una part majoritària de la societat catalana, és a dir, per dir-ho de manera molt senzilla, tots aquells homes i dones que pensaven en catalanista, que pensaven en republicà, que es van identificar amb aquest projecte socialment reformador i catalanista dels republicans d'esquerres i de manera molt clara a partir del 1931 amb Esquerra Republicana com a força hegemònica del republicanisme catalanista i amb la Generalitat Republicana, doncs bé, totes aquestes idees, aquestes idees força i aquest pòsit, aquesta base de concepció de la societat, de concepció de relacions, de les relacions humanes, de la nació, de les relacions socials, doncs amb aquest ampli ventall d'elements és on hem de situar l'acció, l'activitat, el combat una mica vital de Lluís Companys com a constructor de república. És a dir, fonamentalment, l'acció de Companys, la figura política del president Companys,
pren tot el sentit històric, pren tot el sentit polític, si el situem amb aquest ampli programa de reforma social, nacional i de construcció de les institucions republicanes. Per tant, en l'acció de Lluís Companys com a constructor de república, que bàsicament és sinònim de constructor de democràcia republicana i d'autogovern per a Catalunya, podem considerar que hi ha 4 moments claus que ens permeten caracteritzar la seva acció. És a dir, entre abril del 1931 i juliol de 1936 hi ha 4 conjuntures, 4 moments, podríem dir, rellevants que ens permeten observar aquesta faceta, aquesta dimensió de Companys. El primer d'aquests moments és el 14 d'abril del 1931, amb la proclamació de la República. El segon és tot aquell lapse temporal amb el que Companys podem dir que desplegue, que desenvolupe la seva capacitat d'intervenció política a les institucions, tant catalanes com espanyoles, i que va més o menys de finals del 1931 a octubre del 1934. El tercer moment clau és el que representa el 6 d'octubre de 1934, amb tot el que comporta i amb totes les seves derivades. I, per últim, ens trobem amb aquells mesos crítics de l'estiu de 1936, amb el que Companys es troba al capdavant d'un govern de la Generalitat que segurament viu un dels moments més difícils de la seva història republicana. Per tant, aquests 4 moments, a parer nostre, són aquells moments claus que permeten caracteritzar Companys com un home polític, a Companys com un home que intervé políticament a través dels mitjans més diversos, des de la premsa, les institucions, el combat més de política fora de l'àmbit institucional i, sobretot, el que ens permet identificar a Companys i la política de Companys com a sinònim de constructor, com a sinònim d'edificador de democràcia republicana, de justícia social i de catalanisme. Clar, naturalment, cal tenir en compte que sense el llarg combat polític de Companys abans del 14 d'abril, aquesta caracterització que plantegem de Companys quedaria del tot desdibuixada. És a dir, en bona mesura, el que dona la força política, la potència política a Companys l'abril del 31, és a dir, el que permet estar Lluís Companys en millor disposició de llegir el nou cicle polític que s'inicia l'abril del 31, és tota la seva trajectòria acumulada des dels primers anys del segle XX. Una trajectòria acumulada que en molts casos és erràtica, que en molts casos és contradictòria, és a dir, recordem bona part dels comentaris dels coetanis de Companys o d'alguns coetanis de Companys. Companys sempre havia estat republicà i havia estat catalanista a partir del 14 d'abril, és a dir, això és un element que hem de tenir en compte, però sense tenir tota aquesta experiència, sense analitzar tota aquesta experiència prèvia abans del 31, difícilment podem copsar el perquè de la força política de Companys. És a dir, hem de tenir en compte la seva participació sent estudiant de la Universitat de Barcelona a l'Associació Escolar Republicana amb Francesc Layret, amb Humbert Torres. Hem de tenir en compte les diverses experiències del republicanisme catalanista entre el 1910 i el 1923, amb la majoria dels casos experiències fallides, però que són entrenaments fecunds pel que acaba succeint al març de 1931. Pensem en la Unió Federal Nacionalista Republicana, amb el Partit Republicà Català de Layret, de Companys, amb els intents també de construir una aliança més o menys implícita amb els sectors de l'obrerisme confederal, de l'obrerisme senetista, amb els intents també d'articular una base política del republicanisme catalanista a través dels cultivadors, a través dels pagesos pobres, amb la creació de la Unió de Rabassaires el 1922 i amb la frenètica activitat periodística de Companys, a periòdics molt diversos, des de La Barricada, La Publicitat, La Lucha, que van configurant una mica tota aquesta referència que permet esclatar a l'abril del 1931. És a dir, en bona mesura, l'habilitat política, l'audàcia política de Companys a partir del 1931 és una mena, podríem dir, de culminació, no és una mena de vehiculació de tot aquest capital polític construït al llarg d'aquestes dècades. Si ens centrem en aquest primer moment polític que assenyalàvem, el 14 d'abril del 1931, doncs, fonamentalment, el 14 d'abril del 1931, Lluís Companys el que fa és traslladar-se a l'Ajuntament de Barcelona, pren la iniciativa de proclamar la República des del mateix balcó, hissar la bandera catalana, hissar la bandera tricolor republicana espanyola, i això és una mica l'element que desencadena una dinàmica política imprevisible unes hores abans. És a dir, després de l'acció de Companys, Francesc Macià proclama des del Palau de la Diputació la República Catalana, primer
combinant a la creació d'una confederació de pobles ibèrics, després com a estat integrant de la Federació Ibèrica. Macià nomena ràpidament un govern provisional de la República, amb 7 ministres, ordena l'alliberament dels presos polítics i socials, nomena nou president de l'Audiència, nou capità general de Catalunya i també nou governador civil amb la figura de Lluís Companys. Clar, com és prou conegut, la notícia de la proclamació de la República a Barcelona va produir tot un seguit de rèpliques immediates i prou variades arreu del Principat de Catalunya. És a dir, finalment aquesta República Catalana acabaria esdevenint Generalitat de Catalunya després d'una negociació amb diversos punts, diríem, més forts, més dèbils, entre Macià i el govern provisional de la República. Clar, el que ens interessa remarcar aquí no és tant això, sinó el que ens interessa remarcar aquí és que els resultats d'unes eleccions municipals com les del 12 d'abril havien posat sobre la taula un capital polític que era el capital polític necessari per a una ruptura amb la legalitat instituïda. És a dir, aquesta ruptura no bevia, òbviament, de la legitimitat d'una dinastia monàrquica com la borbònica, tampoc bevia de les èlits i les forces polítiques que l'acompanyaven, encara menys d'aquella fictícia estabilitat d'un sistema parlamentari amb un Parlament igual de fictici com era el de la Restauració, i tampoc bevia de cap pacte, de consens amb les antigues elits de la monarquia i encara menys amb aquells sectors socials que havien donat suport a la monarquia. És a dir, només cal pensar per entendre el que significa la proclamació de la República amb el cert astorament, amb la paràlisi inicial que la dreta social i política va tenir davant la irrupció republicana. Clar, on es trobava aquesta font de legitimitat, de la ruptura republicana? Doncs bàsicament amb el govern del poble. És a dir, amb aquella concepció que considerava la democràcia com un govern de la majoria i no com un utillatge estrictament procedimental ni formal. És a dir, el triomf republicà a Catalunya havia estat total a les eleccions del 12 d'abril i, per tant, aquest fet significava que la majoria havia escollit la república no només com a nova forma de govern, sinó també com a forma de curtcircuitar, d'enfonsar les relacions tradicionals d'autoritat, les relacions tradicionals de deferència i la subordinació social que s'associava amb la monarquia. Clar, aquesta lògica política i social és la que va permetre fer el salt d'uns resultats d'unes eleccions municipals a la proclamació de la República. És a dir, la democràcia, com a expressió i govern de la majoria, havia atorgat aquesta legitimitat per a la ruptura. Clar, el que ens interessa remarcar és que Companys va saber llegir perfectament aquesta situació i actuar en conseqüència. És a dir, actuar com a constructor de república amb un gest de ruptura necessari i com un home d'acció i com un home audaç políticament. És a dir, Companys el que va fer va ser dirigir-se a l'Ajuntament de Barcelona, acompanyat, entre altres, d'Amadeu Aragai, que havia estat un dels tradicionals organitzadors dels Rabassaires, d'altra gent com el dibuixant Ricardo Piso, de tot un seguit de correligionaris més pròxims, va agafar la vara i l'alcaldia que tenia l'alcalde monàrquic Martínez Domingo i va sortir al balcó de l'Ajuntament. Al balcó de l'Ajuntament va fer una crida al poble de Barcelona dient que fonamentalment la victòria republicana comportava l'execució d'aquella promesa que era la proclamació de la República. Després, Companys expulsaria del govern civil el radical Emiliano Iglesias i acabaríem, com hem dit, sent nomenat governador civil per Macià, per un Macià que encara era president de la República. Però fonamentalment ens interessa Companys com a personatge polític que sap llegir el moment de ruptura i que sap executar el moment de ruptura. I, per tant, executar el moment de ruptura significa tenir la capacitat d'iniciar una dinàmica republicana de construcció de república que hagués estat impensable al mateix 12 o al dia 10 o al dia 11 d'abril de 1931. El segon moment important que volem assenyalar és aquell moment que es mou, ja podríem dir, amb el procés d'institució, amb el procés de solidificació de les noves institucions republicanes. És a dir, amb aquell acord que s'estableix entre el govern de la República Catalana, entre Macià, i el govern de la República, el govern provisional de la República, el que es fa és s'acorda la transformació de República Catalana en Generalitat, s'acorda l'elaboració d'un projecte d'estatut d'autonomia que havia de ser, que va ser aprovat pels ajuntaments i després refrendat pel poble de Catalunya i finalment aprovat per les Corts de la República, i al desembre del 1931, amb tot aquest procés, podríem dir, de desplegament institucional, ens trobem amb l'aprovació de la Constitució de la República Espanyola
i finalment les Corts de la República aproven un estatut al setembre del 1932, un estatut que distava moltíssim d'aquell projecte d'estatut de Núria aprovat pels ajuntaments catalans i refrendat pel conjunt de la població, però que tot i així permetia desenvolupar, podríem dir, una autonomia limitada que en alguns àmbits va aconseguir fites notables, especialment en l'àmbit de l'ensenyament, en l'àmbit de la cultura. Clar, el trencament amb aquesta legalitat instituïda de monarquia que comentàvem abans, a la pràctica, què és el que va permetre? Doncs va permetre desenvolupar un ampli programa de reforma social i política a la Catalunya autònoma que va anar des d'una reforma agrària fonamentada en una llei de contractes de conreu fins a la renovació de l'ensenyament, fins a l'establiment d'una legislació laboral homologable a la legislació laboral reformadora que existia a Europa i, sobretot, un altre element fonamental que va ser el de la catalanització popular. Clar, tots aquests elements, i molts d'altres que no tenim temps d'abordar, configuraven allò que podem denominar com el programa democratitzador republicà que una bona part de la societat catalana havia assumit com a propi. És a dir, agafant una reflexió de l'historiador Àngel Duarte, doncs la principal innovació del 14 d'abril a Catalunya va ser que no només es va tractar d'un canvi de forma de govern, sinó que es va iniciar una dinàmica de participació popular, de construcció col·lectiva d'un model de societat, amb el qual es repensava l'Estat, es repensava la nació, i tot això es feia a partir de l'impuls d'un catalanisme republicà. És a dir, de l'impuls d'un catalanisme republicà que agrupava, que integrava des d'elements que estaven decididament per la separació fins a d'altres que se situaven dins de l'horitzó federal o dins de l'horitzó confederal, com era el cas del mateix Companys. Clar, en aquestes coordenades, Companys va desenvolupar, podríem dir, aquell segon moment de constructor de república, caracteritzat fonamentalment pel desplegament de la seva acció política institucional. És a dir, tenim el Companys que sap llegir el moment de ruptura, tenim el Companys que sap desenvolupar una certa activitat constructiva en termes institucionals. Companys és escollit diputat a les Corts Constituents el 1931, a les Corts Constituents de la República, es converteix en cap de la minoria catalana al Congrés, intervé activament en el procés de discussió de la Constitució republicana, també intervé activament en la defensa de l'Estatut de Núria i és a partir d'aquest moment quan Companys comença a agafar ja una dimensió patriòtica catalanista inequívoca que fins a aquell moment no havia tingut de manera tan clara. És director de la Humanitat, del periòdic oficiós de l'Esquerra, entre novembre del 31 i gener del 1934. Al novembre de 1932, a les primeres eleccions de la Catalunya republicana, és escollit diputat al Parlament de Catalunya. El desembre del mateix any, president del Parlament. El juny del 1933 va ser ministre de Marina, en certa mesura, és a dir, tot i que va ser una cosa molt comentada al moment i no comentada en molts casos de manera meritòria, però significava aquesta imbricació d'un cert catalanisme republicà amb la resta de forces republicanes d'àmbit espanyol, i Companys tornaria a ser escollit diputat a les Corts Republicanes de novembre de 1933 i finalment, al gener del 1934, després de la mort del president Macià, seria escollit nou president de la Generalitat. Fonamentalment, amb aquest marc, Companys desenvolupa tota una activitat, podríem dir, legislativa d'acció política que té aquesta vessant més d'àmbit espanyol, aquesta vessant que es desenvolupa a les Corts Republicanes i també amb un Ministeri del Govern de la República, però sobretot a nosaltres ens interessa aquella acció política desenvolupada per Companys al Principat i desenvolupada per Companys al capdavant de la Generalitat. És a dir, nosaltres hem d'entendre que les eleccions de novembre del 1933 signifiquen un punt d'inflexió amb el desenvolupament del projecte reformador republicà, tant al conjunt de l'Estat com al Principat de Catalunya, fonamentalment per què? Perquè es produeix un enfonsament electoral d'aquella coalició republicano-socialista i d'aquella coalició republicano-reformadora que des del 1931 havia tingut les regnes, havia estat al capdavant tant de l'Estat com de la Catalunya autònoma. En el cas del Principat, aquest enfonsament es produeix, però es produeix de manera relativa i, sobretot, Companys, a partir del gener del 1934, i això és un element que ens interessa destacar,
a través de la seva acció política, permet la refundació del projecte reformador catalanista republicà d'abril del 1931. És a dir, Companys, a partir del gener del 1934, articula un govern de concentració esquerrana, amb el qual hi participen els diversos sectors del republicanisme catalanista que havien tingut una convivència problemàtica a l'interior d'Esquerra, hi participa també la Unió Socialista de Catalunya, hi participen també sectors subsidiaris en termes de republicanisme catalanista com l'Acció Catalana, i per tant això què és el que permet? Permet rellançar un programa de govern, un programa de reforma catalanista i republicana a través del desenvolupament, molt especialment al llarg del 1934, de tot un seguit de legislació, especialment d'àmbit social, que dona una força renovada amb aquella coalició del 14 d'abril. Clar, hem d'entendre que tot això es produeix en un context d'una elevada conflictivitat. D'una elevada conflictivitat en clau interna. És a dir, en clau interna per què? Perquè hi ha una acció sistemàtica de la dreta regionalista de la Lliga Catalana per qüestionar la sobirania del propi Parlament Autonòmic, de la pròpia Generalitat Republicana. És a dir, la lectura que fa la Lliga Catalana és que Companys no és el president dels catalans, sinó el president de les esquerres, i que, per tant, els resultats de les eleccions espanyoles de novembre del 33, que havien girat les tornes, que havien donat un protagonisme creixent a nivell electoral a la Lliga, són els resultats que s'han d'aplicar també amb la configuració política catalana, i aquest qüestionament de fons de la sobirania catalana per part del regionalisme catalanista acaba conduint a la impugnació, acaba conduint a la declaració d'inconstitucionalitat de la principal llei de reforma agrària a Catalunya, que és la llei de contractes de conreu d'abril del 1934, precisament perquè la Lliga Catalana, acompanyada dels radicals d'Alejandro Lerroux, el que fan és instar el govern de la República per tal que iniciï el procés de declaració d'inconstitucionalitat. Per tant, amb aquest marc, amb aquest context, Companys, fonamentalment, què és el que fa? En primer lloc, reformular aquesta idea de govern dels republicans del 14 d'abril a través del govern de concentració esquerrana. Aquest és un element important, però un element que per si sol li hagués donat un capital polític molt reduït. Aquest element s'acompanya fonamentalment de tot un ampli desplegament d'una legislació, d'un programa, podríem dir, d'una concreció d'aquest programa catalanista republicà. És a dir, aquell programa catalanista republicà que comentàvem abans de democràcia republicana, justícia social i catalanisme. És a dir, entre l'interval que va del gener del 34 a l'octubre del 34 i tenint en compte que hi ha un creixement de la conflictivitat social, un creixement de la conflictivitat institucional amb el govern de l'Estat, es desenvolupen amb la direcció del govern Companys i amb la Catalunya autonòmica, la llei de contractes de conreu a l'abril del 1934, la llei de cooperatives al març del 1934, la llei municipal de Catalunya, també amb diferents fases al llarg del 1934, la llei de bases d'organització de la sanitat i assistència social a l'abril del 1934 i d'altres elements de construcció institucional de la Catalunya republicana com la llei de creació del Tribunal de Cassació. O sigui, hi ha, podríem dir, l'articulació d'aquesta refundació de la coalició del 14 d'abril, del programa fundacional del 14 d'abril, que s'acompanya d'un desplegament legislatiu amb quina idea? Amb la idea de portar a la pràctica, començar a posar les bases legislatives necessàries per fer aquell canvi material de fons que els republicans catalanistes havien plantejat i que bona part de la societat catalana havia assumit com a propi des de l'abril del 31. Clar, en aquest context, en el context del 1934, ens situem d'una banda amb aquesta aposta, amb aquest caràcter més governamental de Companys, però ens situem també amb una dinàmica extremadament conflictiva, sobretot amb les relacions amb el govern de l'Estat i també una agudització de la conflictivitat social a nivell interna. És a dir, amb una dinàmica conflictiva amb el govern de l'Estat, per què? Doncs perquè a partir de les eleccions de novembre de 1933 fonamentalment hi ha hagut un canvi amb la direcció del govern de la República, un protagonisme creixent del Partit Radical d'Alejandro Lerroux, més o menys amb un suport explícit
de la Confederació Espanyola de Derechas Autónomas, una força de marcat caràcter antirepublicà, ni que no es plantegés de manera com a mínim formalment explícita. I, per tant, en aquest context en què ens trobem? Ens trobem, d'una banda, amb un marc català que veu com s'aguditza una conflictivitat social fonamentalment per la no aplicació de mesures com la llei de contractes de conreu i per la no aplicació d'una legislació laboral que moltes vegades és boicotejada per la pròpia patronal i pel govern de l'Estat. Per una conflictivitat claríssima amb el govern de la República i per un context d'àmbit europeu amb el que s'està produint un fenomen imparable que és l'ascens i confirmació dels feixismes com una alternativa a qualsevol forma de govern democràtic amb un sentit ampli. És a dir, si nosaltres mirem, i ho hem de fer, hem d'inserir la realitat catalana, la realitat del conjunt de la República amb el context europeu. És a dir, si nosaltres mirem la realitat social i política europea des del 1922, l'únic que s'ha produït és un avenç imparable de l'alternativa feixista com una alternativa no d'involució, sinó d'eliminació de la democràcia en un sentit ampli, com a govern de la majoria, de l'eliminació del moviment obrer i, en bona mesura, de l'eliminació de les cultures d'emancipació provinents de la Il·lustració. És a dir, nosaltres si mirem 1922 a Itàlia, 1933 a Alemanya, 1934 Àustria-Portugal, 1934 intent de cop d'estat feixista a l'estat francès. Clar, tot això són diverses peces que acaben encaixant amb una lectura política catalana, amb una lectura política domèstica. Clar, totes aquestes diverses peces, aquestes coordenades, ens situen en el tercer moment que podríem caracteritzar com aquest tercer moment constructor de república de Lluís Companys, que és el 6 d'octubre del 1934. Clar, sobre el 6 d'octubre del 1934 s'han dit moltes coses, se n'han analitzat moltes menys i en molts casos s'han fet lectures i anàlisis des del desconeixement històric empíric del tot descontextualitzada. Fonamentalment, el 6 d'octubre com l'hem d'entendre? És a dir, moltes vegades s'ha plantejat el 6 d'octubre com una mena d'exercici d'aventurisme polític que va tirar per la borda bona part de les possibilitats del desenvolupament de la Catalunya autonòmica. Clar, aquesta lectura, el problema aquest és que és una lectura absolutament anacrònica de les coordenades històriques, socials i polítiques de la realitat catalana el 1934. Fonamentalment, l'acció de Companys del 6 d'octubre, l'acció de força de la proclamació de l'Estat català de la República Federal Espanyola, que en cap cas va ser una acció de caràcter separatista, però sí una acció d'afirmació de la sobirania del poble català, l'hem d'entendre com una resposta política a què? Com una resposta política amb un procés sistemàtic i amb un procés contrastat de desballestament d'aquelles institucions republicanes que s'havien anat construint des de l'abril de 1931. És a dir, hi ha moltes reflexions de membres més o menys destacats del republicanisme catalanista absolutament moderats, pensem en gent com Humbert Torres o amb el mateix Carles Pi Sunyer, que el que plantegen és, abans que a nosaltres ens succeeixi el mateix que ha succeït a Alemanya, que ha succeït a Àustria, que ha succeït a Portugal, és a dir, que els enemics de la democràcia republicana s'hagin emparat de les institucions de la república precisament per desballestar-les, abans que ens succeeixi això, el que cal és fer una acció de força que permeti garantir la viabilitat i la vitalitat del projecte democràtic reformador. I des d'aquesta lògica s'ha de llegir el 6 d'octubre. És a dir, el 6 d'octubre l'acció de Companys no és una acció separatista, no és una acció revolucionària, és a dir, Companys mai va ser un revolucionari, era un reformador republicà amb unes certes velleitats socials, amb unes certes inquietuds d'harmonització dels diferents interessos socials que existien a la societat catalana, però mai va ser un revolucionari allò com una persona que pretenia subvertir l'ordre social i polític existent de manera completa. El 6 d'octubre, aquesta proclamació de l'Estat català, en el cas de Companys, l'hem d'entendre com una voluntat de radicalització d'aquella república del 14 d'abril. És a dir, una voluntat d'aprofundiment de l'autonomia catalana a través d'un moviment que aconseguís fer variar, que aconseguís fer canviar el rumb del govern de la república. És a dir, el rumb d'un govern de la república que hem de tenir clar que el 4 d'octubre es va caracteritzar per què? Per l'entrada
de 3 ministres de la Confederació Espanyola de Derechas Autónomas, que un d'ells, el senyor, l'advocat salmantí José María Gil Robles, havia tornat entusiasmat del congrés del partit nazi a Nuremberg. És a dir, per tant, ho hem de situar amb aquestes coordenades. És a dir, del que es tractava el 6 d'octubre, com el mateix Companys va declarar el gener del 1935 a la presó de Madrid, era de defensar sempre la República Democràtica i l'autonomia de Catalunya, oposant-se a tot intent, cert o suposat, de dictadura o de règim de força que tractés de destruir l'impuls vital del 14 d'abril. I, per tant, el 6 d'octubre, fonamentalment, la Generalitat, Companys al capdavant del govern de la Generalitat, actuen perquè consideren que l'ascens de la CEDA és allò que certifica l'inici de l'eliminació de la República Democràtica, de l'autonomia catalana i del projecte reformador dels republicans catalanistes. Clar, aquesta lectura nosaltres l'hem de fer al context d'una dinàmica política europea que precisament el que posa sobre la taula és que el feixisme, els règims feixistes, els cops de força feixistes han anat triomfant un cop rere l'altre des de començaments dels anys 20 fins a l'alçada del 1934. I, per tant, des d'aquesta lectura i tenint en compte una lectura en clau feixista i antifeixista de la dinàmica republicana espanyola i de la dinàmica catalana, doncs entenem el perquè del 6 d'octubre. Fonamentalment, el 6 d'octubre, i no hi podem entrar molt a fons, però fonamentalment hi ha tot un seguit d'elements que avalen aquesta idea del 6 d'octubre, com a mínim des de la perspectiva de Companys, com una voluntat d'anar més enllà amb el projecte democràtic reformador, també de plantejar una nova aliança amb les esquerres d'àmbit espanyol, d'aprofundir amb l'autonomia catalana, d'intervenir amb el marc republicà espanyol i, fonamentalment, tot aquest seguit d'elements són elements propis de la proposta política de Companys i del sector que Companys representa dins del republicanisme catalanista. És a dir, com va assenyalar ja fa molts anys l'historiador Joan Baptista Culla, en tot moment la direcció real dels esdeveniments dels fets d'octubre es va trobar a les mans de Companys i de la majoria del govern. És a dir, tot i les interferències dels sectors separatistes d'esquerra de la mateixa Aliança Obrera, els objectius i la iniciativa política en tot moment va estar en mans de Companys i de la part del govern que representava. És a dir, Companys el 6 d'octubre no intenta posar en marxa un moviment insurreccional ni fer un gest simbòlic de revolta. És a dir, el que intenta el 6 d'octubre és, bàsicament, a través de la proclamació de l'Estat català, activar una mobilització popular pensant, potser amb l'experiència de l'abril del 1931, amb una certa capacitat de confrontació armada i tenint present un escenari generalitzat de protesta arreu de l'Estat. Clar, això acaba, és a dir, Companys en aquest moment el que fa és actuar com un cap de govern amb un sentit governamental. És a dir, què vol dir actuar com un cap de govern amb un sentit governamental? És a dir, Companys no es limita a mantenir i gestionar el marc polític fixat, sinó el que fa és engegar, dirigir una acció pública encaminada a què? A redefinir l'estat republicà, a fer avançar l'autonomia catalana davant l'amenaça que es percep com a tal i a mantenir i a reformular el projecte reformador i autonòmic del catalanisme republicà. Clar, quin és el problema? El problema, i això ho va assenyalar un dels estrets col·laboradors de Francesc Macià a l'exili i després secretari personal de Josep Carner i Ribalta, que l'única diferència entre el 14 d'abril del 1931 i el 6 d'octubre del 1934 va ser, i això són paraules textuals de Carner i Ribalta, que la primera reeixí i per tant fou un gest genial, en canvi la segona fracassà i és recriminable sobretot si es considera fora de context. Però clar, a nosaltres no ens interessa analitzar l'acció de Companys des d'un cert presentisme. Ens interessa analitzar l'acció de Companys el 6 d'octubre dins de les coordenades socials, polítiques i històriques amb la qual es desenvolupa. El darrer dels moments d'aquest Companys, podríem dir, constructor de república, és el que es viu al juliol de 1936. És a dir, al juliol del 1936 es produeix un cop d'estat militar i feixista, un cop d'estat cívico-militar i feixista, un cop d'estat militar fallit, i el cop d'estat militar fallit acaba amb la viabilitat d'un desenvolupament pacífic del règim republicà. És a dir, és un fracàs com a cop d'estat militar i feixista,
però el que sí que impedeix és el desenvolupament d'aquella primavera republicana que s'havia viscut des de febrer de 1936 fins al juliol de 1936, amb el cas del Principat de Catalunya, doncs, amb una normalitat política que contrastava amb bona part de la realitat que es vivia a l'estat espanyol. Aquest aixecament militar fallit, doncs, com és prou conegut i per tant no hi entrarem, va derivar en una guerra civil sagnant, va derivar també en un protagonisme als carrers de les milícies obreres, va derivar també en un protagonisme de les milícies obreres que a la pràctica va significar que tant la República, és a dir, tant el govern de la República com la mateixa Generalitat de Catalunya es van trobar, podríem dir, contra les cordes, i Companys, l'estiu del 1936, es troba en una de les posicions, podríem dir, més delicades de la seva llarga trajectòria política. Clar, Companys, aquesta posició delicada la resol amb una mena d'intuïció política que és, podríem dir, una constant al llarg de la seva biografia, que és situar-se sempre al costat del poble i al costat dels interessos populars i obrers, per molt que això li comporti determinats problemes, per molt que no sempre sigui la sortida política més fàcil. Amb quina cruïlla es troba Companys al juliol del 1936? És a dir, Companys es troba fonamentalment sent president d'una Generalitat que, com a conseqüència d'un cop d'estat militar fallit, s'ha quedat sense bona part de la seva força de coerció i sense bona part, podríem dir, de la seva capacitat d'intervenció política i d'intervenció pública. Per tant, davant la nova configuració d'uns nous protagonismes socials, d'uns nous protagonismes polítics, Companys té tres possibilitats. És a dir, la primera, abandonar la presidència del govern de la Generalitat. La segona, com li demanen certs sectors del seu partit, doncs atacar frontalment el nou poder popular a mig fer, a mig construir, dels milicians de la CNT-FAI, amb totes les possibilitats, podríem dir, de perdre i agreujar la situació de Catalunya. I l'última possibilitat és la d'intentar construir un pacte polític amb aquelles noves forces obreres, amb aquelles noves forces obreristes que, per la seva capacitat d'intervenció armada al carrer, doncs han esdevingut protagonistes del moment. Companys acaba acceptant la que ell considera, i segurament l'opció disponible menys dolenta, que és assumir la situació tal com es presenta i anar redreçant gradualment l'autoritat de les institucions de la Generalitat. És a dir, aquesta opció al mateix temps Companys la intenta portar a la pràctica orientant bona part dels esforços d'una Generalitat minvada, però no desapareguda, com s'ha dit massa sovint, d'intentar controlar aquella mena de pulsió col·lectiva que apareix al juliol del 36, dirigint-la a combatre militarment el cop d'estat militar i la situació ja de guerra oberta entre militars colpistes i la Catalunya republicana i el conjunt de l'Espanya republicana. Per tant, Companys, en aquest context, per què opta? Opta pel pacte polític amb aquells nous protagonistes obrers que a través de la força de les armes s'han constituït en protagonistes de facto, i aquest pacte polític amb quin objectiu? Amb l'objectiu de continuar construint república, però en aquest cas d'una república en guerra i, per tant, d'una república de nou tipus, d'una república necessàriament diferent. Per què? Perquè la revolució popular viscuda l'estiu del 1936 transforma el mateix caràcter de la Generalitat republicana com a institució del poble. Tal com va explicar molt encertadament el professor José Luis Martín Ramos, que recentment ha publicat 2 volums que plantegen alguns redimensionaments de moltes de les coses que es donaven presentades durant la Guerra Civil a Catalunya, Companys, com a president de la Generalitat, va optar per utilitzar aquella arma que millor coneixia, que era l'arma de la política. I el que va fer va ser neutralitzar aquesta amenaça a parer de Companys que procedia de l'ocupació armada dels carrers, molt especialment, però no únicament, per part de la CNT-FAI, integrant els anarcosindicalistes, integrant les organitzacions obreres en un organisme unitari complementari al de la Generalitat, que va ser el Comitè Central de Milícies Antifeixistes. És a dir, moltes vegades s'ha plantejat
la lectura de la dualitat de poders entre un poder revolucionari i un poder de l'Estat en descomposició. Aquesta lectura no es fonamenta molt empíricament, sinó que més aviat la idea del pacte a què arriben tant la Generalitat Republicana com totes aquestes noves forces obreres amb la creació d'una nova institució és allò que permet vehicular progressivament el redreçament institucional de la Generalitat de Catalunya. I la creació d'aquest organisme unitari permet no només anar rearticulant el control de l'ordre públic, el control de les finances, el control de la política de defensa, el control de la nova economia al llarg de tots els mesos del 1936, sinó que és un element que permet legitimar políticament la Generalitat amb unes bases noves. És a dir, Companys té molt clar que la seva etapa de president de la Generalitat anterior al 19 de juliol i l'etapa posterior al 19 de juliol es fonamenta en una nova legitimitat. És a dir, Companys és president d'una Generalitat republicana amb unes bases fonamentades en una revolució popular i amb un nou protagonisme d'uns sectors socials que no l'havien tingut amb anterioritat. Per tant, aquests 4 moments de Companys, ja per anar concloent, clar, ens mostren, i això és obvi, no hi hem pogut entrar en detall, però un Companys amb molts clarobscurs, un Companys amb moltes contradiccions, però també un Companys que és un home polític, un home que intervé sobre la realitat, que com a president de la Generalitat Republicana sempre situa al costat del poble i ens situa un Companys que fa una mena de combat vital per construir república des dels seus primers passos amb l'activitat política. És a dir, en bona mesura, el combat polític de Companys i la biografia humana i política de Companys ens remeten a una determinada manera d'entendre la societat. És a dir, a una determinada manera de la societat que a la monarquia, que a l'ordre tradicional, que a la disciplina social arcaica d'una societat de privilegis i contraposa la república i contraposa el catalanisme com a què? Com a instruments que permeten construir una comunitat que pugui fer possible aquell vell ideal republicà, si volem, gairebé des dels primers plantejaments emancipadors de la Il·lustració, d'una vida digna per a tots els homes i per a totes les dones. És a dir, en bona mesura, diríem, aquella Catalunya de la democràcia republicana, de la justícia social, de la catalanitat, que moltes persones van pensar entre el 1931 i el 1936, que moltes persones van viure i van actuar per construir entre l'abril del 31 i el juliol del 1936, era aquell combat vital, aquella projecció pública que Companys havia anat fent al llarg de tota la seva vida. Clar, aquesta Catalunya republicana, aquesta Catalunya de la democràcia, de la justícia social, de la catalanitat, amb el context d'una guerra contra un cop d'estat militar i feixista, el que va fer va ser agonitzar durant gairebé 3 anys, podríem dir, per unes necessitats bèl·liques que imposaven uns requisits de guerra claríssim, i de la mateixa manera que aquest projecte de construcció d'una societat republicana, d'una Catalunya republicana, va ser anorreat al gener del 1939. En aquest sentit trobem que el mateix Companys, és a dir, amb aquesta mena de vida paral·lela entre la Catalunya republicana i la seva pròpia experiència, també tindria un final tràgic gairebé un any després de l'ocupació militar i feixista de Catalunya, i un final tràgic que acabaria al castell de Montjuïc, on al llarg de dècades i dècades hi havien passat tots aquells homes i dones que havien compartit bona part dels ideals republicans de Companys, des dels obrers de la Setmana Tràgica fins als independentistes filipins, fins a tants i tants lluitadors socials i polítics. Es veu que el senyor López està acostumat a que enmig de la conferència marxi la llum. Nosaltres és la primera vegada que ens ha passat, però no s'ha immutat. Sí, no, la normalitat és molt important. Constància i convicció. La veritat és que jo crec que li hem de donar les gràcies per la seva conferència. No sé si a vosaltres us passa el mateix, però jo que miro de recordar les que he tingut l'oportunitat de compartir aquí amb la ciutat, en aquesta sala, i m'ha semblat que
tot i parlar sempre de la mateixa figura, doncs que hi havia matisos nous, aspectes nous. Per tant, se l'ha d'agrair la riquesa de la seva exposició al senyor López. Jo voldria acabar amb unes paraules. La veritat és que venia pensant que l'any passat em vau dir que us havia agradat molt el que havia dit i penseu, ara ja no podràs mantenir el llistó i ja et criticaran. Però sabeu que ara el govern de la Generalitat ha declarat aquesta data com a data del Memorial Democràtic, un nom semblant, que al final ens ve a dir que hem de recordar. I feia memòria d'aquells versos del Martí i Pol, del Parlem de tu, per tenir clar que encara que ja hagin passat 76 anys d'aquest tràgic moment del qual parlava el senyor López, de l'afusellament al castell de Montjuïc, doncs la figura del president Companys és viva i present en els nostres dies. És present en les conferències, en el record, però també en el seu llegat, en tota la seva acció política, que al servei del, molt bé, com ha dit molt bé el senyor López, una acció política centrada al servei del poble de Catalunya. Al servei també de l'Espanya republicana i de les institucions democràtiques. Jo voldria destacar en la meva intervenció el fet que Lluís Companys fos, el president Companys fos lleial, la màxima lleialtat a les seves idees, als seus valors, en tots els moments. Perquè no és una cosa massa habitual. De vegades quan comencen les dificultats és quan es flaquegen les forces. Però ell va ser lleial a les seves conviccions, i en temps difícils, temps convulsos, temps violents, tant ja fossin a la presó, a la guerra, a l'exili o a la tornada de Barcelona amb la Gestapo nazi. Durant la paròdia del procés judicial també va mantenir aquesta fermesa, com tots sabeu, fins a l'últim segon de la seva execució. Com tots sabeu, més que una execució va ser un vil assassinat. I aquesta lleialtat als seus principis, als seus valors, a les seves idees, és la mateixa que el senyor López ha descrit, aquesta tarannà constructor, constància constant, moment rere moment, sense cansar-se, anant variant la seva acció per mantenir ferm la voluntat d'aconseguir, de fer realitat. La frase d'intervé sobre la realitat és magnífica perquè la política està perdent això de tocar de peus a terra. Doncs constància per fer realitat els seus objectius. Començant quan era advocat defensor d'obrers i sindicalistes, després com a regidor de l'Ajuntament de Barcelona, com a governador civil, com a ministre, com a diputat, com a president, com a fundador també d'Esquerra Republicana. Mai li va faltar l'ànim, ni quan el van acompanyar els èxits, ni a les situacions més dures per seguir amb la seva convicció reformista i constructora. El president Companys sabia molt bé pel que lluitava, sabia també pel que patia, sabia pel que moria i sabia que al final, com es demostra any rere any en cadascun dels actes de record de tots nosaltres, sabia que al final venceria. Per tant, perquè la seva victòria sigui certa en cada any i en cada moment que ens trobem, en cada part de la nostra acció política, preservem la història i preservem el nostre passat. I fem-ho refermant el nostre compromís amb el present, amb el futur, el nostre compromís polític i personal, el nostre personal i col·lectiu amb la política amb mayúscules, que no és una altra que és la que està al servei de les persones i dels alts ideals. La política que marca clarament la memòria del president Companys. Recordem-lo i honorem-lo, i per fer-ho, a més d'aquesta xerrada, d'aquesta conferència, millor dit, recordeu que aquest any l'ofrena floral serà el proper dissabte a les 11 del matí davant del seu monument. Espero que tots hi seguem allà presents el dia 11. Gràcies novament a Òmnium per la seva col·laboració en l'Ajuntament, en l'organització de la conferència. Permeteu-me que avui, a més, faci un petit agraïment al seu president, perquè les condicions de salut, que de vegades ha fet l'esforç també de poder acompanyar-nos. Gràcies per la riquesa de l'exposició, que jo crec que ens ajuda a mantenir no només
a mantenir-la viva, sinó fer-ho amb comprensió i amb coneixement de causa, i a tots vosaltres, amb tots aquests reptes que ens esperen, a desitjar-vos molt bona tarda i gràcies per venir avui.